El xiquet va dormir com un sant tota la nit. Va ser el Joanet, quan enclarejà el dia, va descobrir-li el rostre al noi que el tenia amagat davall la manta. Sí que anava tot ell brut, com el baconet de Sant Antoni. Era ben cert. Les grenyes caigudes damunt el front li tapaven els ulls, per la qual cosa no va poder veure de quin color eren. Quan la llum es va fer més clara, va tirar-li enrere els embolics de cabells negres cap a la nuca. El xiquet, de sobte, es va despertar i, en silenci, va adreçar el cos parapetant-se contra les rajoles de la paret del corral. Els ulls van quedar-li com esbatanats per la por i el Joanet va agafar-li les mans per acaronar-les-hi, a la qual cosa el noi es resistia. «No tinguis por, fill, que no et vull fer cap mal. Devies estar molt cansat perquè has dormit tota la nit com un angelet». El va mirar fixament a la cara de manera escrutadora, però sense voler intimidar-lo. No era aquesta la seva manera d'actuar. Els ulls de l'infant tenien el mateix color que els seus cabells negres, però d'una negra exquisida, que a pesar de la brutícia i l'expressió atemorida del rostre, li aportaven una certa bellesa. «Ara rentarem la cara i les mans, perquè hem d'anar a veure unes persones. Van vestits d'una manera estranya, però tu no en facis cas. Això sí, fill, la primera cosa que has de fer és esmorzar. Com et dius?» Però si espereu una resposta del gitanet, perquè tenia totes les traces de ser de raça gitana, va ser en va. El xiquet ni tan sols va entreobrir la boca.